de lo que ya era nuestro universo de juegos. El sol nos dolaba. Acompañarme en estas que directives y obliguera a nominar Aymon, del Peñagolosa, us guíe, perquè els temps no són fàcils. Quant aniversari? No pot ser. T'enganyes. I per què li dius a mi? Que era el curs previ a la universitat. Botella plena María Jesús, Carbonell Lombardero María Elsa. És el centre de l'escola. El despegue econòmic de los años 70. I que intentarem repassar aquestes dècades de la mà d'alguns dels seus protagonistes. Por parte de un instituto de enseñanza media, así se llamaban entonces, tan pobre que aún no tenía ni casa propia, nada más. Educadas, cariñosas. Camins. Fa 600 anys que esta província escriu els seus camins més històrics, més llegendaris i més universals passant per el Peñagolosa. També en el món educatiu i en el món dels valors d'esta província, els camins que marcaran la història passen per el Peñagolosa. Enhorabona a tots.